T'he vist sorteig, té la paraula per a formular aquestes propostes inicials el candidat del bloc a l'alcaldia de Castelló, Enric Nomdedeu. Senyor Nomdedeu, té vostè la paraula. Moltes gràcies. Bona nit. Per a la majoria de vostès, jo sóc el primer nacionalista que veuen en Canal 9. I això no hauria de ser així. El Bloc Nacionalista Valencià és la tercera força política en representació municipal, amb al voltant de 300 regidors i regidores, més de 20 alcaldies, i estem presents a 144 municipis valencians. La nostra influència es nota en més de 1.375.000 ciutadans i governem sobre més de 417.000 ciutadans directament. El Bloc Nacionalista Valencià és un partit amb vocació de govern. A l'Ajuntament de Castelló, estos darrers 4 anys, el grup municipal del Bloc ha comptat amb 2 regidors, Antoni Porcar i jo mateix. Vostès ens van posar a l'oposició i, fruit d'un acord amb el Partit Popular, al mateix temps, jo he estat regidor de Sanitat. Durant aquests 4 anys, tot i ser el grup més menut de l'Ajuntament, hem estat aquell que ha sigut capaç de presentar més mocions, que ha tingut la capacitat de negociar-les i que ha sigut tal la seva vocació de consens que ha fet possible que anaren aprovant-se gràcies al suport dels partits majoritaris. Em permetran que el recorde, per exemple, concedir una figura legal de protecció per al Pinar del Grau, la creació d'un parc tecnològic associat a la Universitat Jaume I, el mapa i el pla acústic, la creació de la Fundació Normes de Castelló, el cens de telefonia mòbil, un pla de civisme, el rescat del peatge de l'autopista AP7, o demanar a la Generalitat recursos per a poder posar en marxa per fi el pla de la marjaleria de Castelló. O també aconseguir que l'1% del pressupost, tal com marca la llei de patrimoni, de l'import de les obres dels accessos al port, vagin destinats a la protecció del patrimoni i, concretament, a la millora del patrimoni natural que representa la marjaleria, malmesa, entre altres coses, per als propis accessos al port. I al mateix temps, em permetran que subratlli la meva gestió com regidor de Sanitat. En aquests 4 anys hem creat a la ciutat de Castelló 24 pipicans. Els hi semblarà potser pueril, però això era el meu treball en l'Ajuntament, regidor de Sanitat. Ens hem posat en el mapa valencià com a la ciutat que té una ràtio superior d'aquest tipus d'instal·lacions per nombre d'animals censats. Hem fet una nova redacció de les condicions del plec de la gossera municipal, permetent passar dels 10 dies que preveu la llei de protecció animal a 30 i fent que ens acostem cada vegada més al sacrifici zero i que, per tant, aconseguim un major nombre d'adopcions. Hem creat una línia de subvencions a les ONGs en matèria de sanitat de 35.000 euros anuals. Hem creat cursos sanitaris i d'educació alimentària en les escoles que han arribat a més de 20.000 alumnes. I, finalment, hem dotat de mobiliari urbà, el que abans era la ruta del colesterol i que avui és el flamant passeig de la salut de la ciutat de Castelló, amb bancs, amb fonts i amb cartells informatius dels exercicis aeròbics. L'any 2003 vaig entrar com a regidor de Sanitat, l'any 2004. Va ser el primer que vaig poder elaborar el meu propi pressupost. Vaig baixar-lo en un 7,7%. No ho va fer cap altra regidoria. I no me va demanar ningú que ho fes. Tot simplement, de l'anàlisi del pressupost que havia heretat, vaig considerar que amb una millor gestió podíem estalviar-los a vostès diners. En els 4 anys com a regidor de Sanitat no he gastat un sol cèntim d'euro ni en berenars, ni en vins d'honor. Els diners que hem gastat, els diners públics, han estat productius. I per tant, avui venim a presentar-nos davant de vostès amb els deures fets. Com a alcalde de Castelló, em compromet a fer aquesta mateixa gestió, a aplicar els mateixos criteris a tots i cada una de les àrees de govern de la ciutat. Durant 4 anys hem fet propostes, hem treballat per al consens, hem intentat pactar i hem aconseguit sovint aquests pactes que milloren la qualitat de vida dels nostres conciutadans. Eixe era el nostre objectiu, eixa és la nostra forma de fer política.